Bé, comencem este especial d'eleccions d'avui diumenge, 24 de maig, eleccions municipals a tota Espanya, també aquí al Canà, i tenim el primer candidat que ha votat ja avui, a Xavi Queralt. Bueno, dis-me primer el teu vot, si vols, encara que secret. Home, doncs evidentment he votat a mi mateix. És la candidatura... El candidat de la CUP. La candidatura de la CUP, molt bé. Feta una mica aquesta introducció, quines previsions teniu, com esteu veient este dia de cara als possibles votants que tingueu? Heu fet ja una espècie de quinela per batre's o com ho veieu? Bueno, hem jugat una mica en la quinela, però realment, com hem dit, com hem dit alguna vegada, que nosaltres venim del no res, és la primera vegada que ens presentem, per tant, si arribem a l'Ajuntament estarem molt contents i si al final no podem arribar, doncs també estarem contents perquè vull dir, sortim de nou i si els resultats són mitjana, tot i no arribar, traiem bons resultats, doncs estarem contents igual. No vos atreviu a fer alguna previsió de com pot anar la jornada? No. Les previsions, la millor previsió és el resultat final. Pues molt bé, Xavi, si no vols afegir res més, moltes gràcies. Pues no res, anima la gent a votar, ja som.